Les dones que pateixen l'ablació estan desitjant trencar aquest cicle, aquesta tradició, i que les seves filles no ho hagin de patir. Wengine ubaya ya tohara na hata kutoweka watoto shule. Els principals motius, el tema de preservar la fidelitat, creences errònies amb el tema de, doncs, això, higiene, que facilita el part, que si no s'extirpa el clítoris pot créixer i després dificultar les relacions, dificultar el part. I després hi ha hagut religions, realment, més que religions, persones vinculades a una religió que l'han fet servir com a mètode de coerció. Estimem que 3 milions de nenes cada any pateixen l'ablació, però és una xifra estimada perquè aquesta pràctica, com que ja és il·legal a molts països, es practica de manera totalment oculta. Que l'ablació és prevenible, és una tradició de molts anys, però que ONGs que portem molt de temps treballant amb les comunitats i que ja ens tenen una certa confiança, podem treballar-hi, podem lluitar contra la pràctica. A Kenya hem aconseguit ja que moltes llevadores, que són les que allà practiquen els ritus de l'ablació, deixin de practicar l'ablació, en part perquè estan convençudes, sobretot perquè estan convençudes de que els efectes de l'ablació són perjudicials, i després perquè els donem una alternativa de feina, perquè elles es guanyen la vida, sobretot, amb el que els hi paguen les famílies per practicar l'ablació a les seves filles. I els hem donat l'opció, doncs, per exemple, algunes de fer-se pastores de cabres o agricultores, tenir un mitjà de vida alternatiu a lo que és practicar l'ablació. And we have around 46 women who have the Redeem Circumcisers who have now formed a group in doing anti-FGM initiatives. And again, we've started the income generating activities for these women so that they can earn something small from the income generating as they do away the FGM practice, which is in return getting, they get something small after circumcising the girls. A Kenya ja hem aconseguit que 600 famílies deixin de practicar l'ablació a les seves filles, i en algunes comunitats aquesta declaració dient a partir d'ara la nostra comunitat deixa de practicar-la. Hem evitat que 3.000 nenes no passin pel ritual de l'ablació.